prou d'ofrenar. Valencians, els castellans, han entrat per Almansa i ens volen conquerir. Ens volen anorrear com a poble i això no ho permetrem. Això què és? Ràpid, baixeu-lo. Està molt mal. Gran Jefe, un ferit. Què li ha ocorregut? Gran Jefe. Ha anat al metge i el metge no li ha volgut atendre perquè xarra valencià. Desenterreu l'astral de guerra. Mireu, senyals de fum. Què volen dir? No són bones notícies. Això vol dir que l'empastrar del botànic l'han aprofitat ara els fatxes per carregar-se el valencià. Això és el que vol dir. Ja vas dir jo que això de pactar en els castellans era una mala idea. Menetges raó. És de veres. Sí, és de veres. Si és que no n'aprenem, si és que mos humilien, si és que mos han posat a un cunero per la llista d'Alacant. Ni sumar, ni punyetes. Partits castellans, cap ni un. Menetges raó. És de veres. No haurien d'haver confiat mai de la vida en els castellans, ni de Sumar, ni de PSOE, ni de Podemos. Són tots iguals, per molt progres que siguin. Són castellans. Escolteu-me tots. Anem a les vies de l'AVE, a rebre els castellans xerrant en valencià. Au, anem-ne. Esta pradera es muy grande. Debe tener por lo menos 1000 Santiagos Bernabéus. Así es, cariño. Comandante, irá usted a Alicante. Misión especial. No se preocupe, he ido mazo de veces. Mazo de veces. Hoy en día con el AVE es muy fácil. He ido mazo de veces, ¿sabes? Muy bien. Tenga cuidado. Los indígenas valencianos son unos cabrones. Atención, señores y señores. Se presenta en todos vostès el cunero, el tío Cudol, el cunero d'Alacant. Vinga, avant. De deberes que esta gent de Sumar s'han pensat que som imbècils. Hola, os estáis pasando. Sois mazo identitarios. Però què dius, Panoli? Hacer el favor de no ser tan valencianistas y hablar normal, en castellano, como la gente normal. Lo normal, la fira pel pardal. Ya estamos, siempre con la misma. Me vuelvo a Madrid. Deixa'l, que se'n vaig a fer punyetes.